Hola, nosaltres som l'Eire i Joan. I avui us anem a parlar dels xiquets i xiquetes que han decidit fer música, des de 4 a 6è. Estos xiquets i xiquetes tenen molta sort, ja que a Amposta hi ha 2 escoles de música. Los de 4 hi ha 6 persones que han decidit fer música. A los de 5è hi ha 5 persones i a los de 6è 2 persones. I ara us parlaran 2 persones que han viscut aquesta experiència. Soc Paula Bri Garriga, tinc 10 anys i toco el saxo a la Lira Ampostina. I me vaig apuntar perquè m'agrada la música i ma mare i mon padrí també van anar de menuts. Hola, soc Tais Galvez Díaz. M'agrada molt tocar el clarinet i tinc 9 anys.